Espera, Juliet! Juliet! No, no! Què és això? Quina cosa tan estranya! Viure aventures és com anar en bicicleta. No s'oblida mai. On anem ara? Anem a veure l'única persona del regne que us pot ajudar a tornar a casa. Les paraules que es murmuren a cau d'orella venen a parar aquí, al límit del món. Xxxt! Escolteu